L'església de Sant Miquel de Granyena de les Garrigues ha acollit aquest divendres 7 d'agost el segon concert de la novena edició del Garrigues Guitar Festival Memorial Emili Pujol. Hilaire d'Antiqua està format per Maria Altadill, soprano, Guillem Gironès, violoncel barroc, i Jordi Gironès, a la tiorba. Amb el concert En el meu nom han ofert un programa de música senzilla, quotidiana, que era la passió o bé l'ofici d'algunes de les protagonistes d'aquest repertori. D'origen i professió diversos, des de cantants a músics professionals, així com nobles, cortesanes o monges, totes tenen en comú una cosa: la grandíssima qualitat de les seves obres musicals i també, malauradament, que molta de la seva obra hagi estat oblidada. Aquest programa vol ser un petit manifest de com n'és de desconeguda per al gran públic l'obra d'aquestes compositores, algunes apreciades i reconegudes en la seva època.